Vámonos pa casa, let's go home. Marc, què tal? Bona nit. Bona nit. Hem vist un partit dur, d'aquells de digerir. Però el pitjor de tot és que et dius els noms abans i dius, uala, no, això molarà, no, va, tal. Partit dels del Pesic, Sí, dels que el Pesic diu, això sí que és bàsquet. Hem vist un Fuenlabrada Lucentum... Me cago en Dios. Indiana, Filadèlfia. Que no l'hem acabat, Manel. La tornada hem vist, però ja estava fet, no? Sí, hem dit, esto, però partido desastroso. Indiana, pobrets... Han resistido, que diuen, no? Sí. Han estat allà un bon rato, però després... Bueno, clar, no t'has d'oblidar que els hi falta Oladipo, que els hi posa 25 punts per partit, no? I avui s'ha notat. Perquè Philly tampoc no ha fet una defensa excelsa, però clar, quan falles 15 o 16 llançaments lliures, pues... Sí, Domantas Sabonis no ha tenido el día, Manel. No tuvo su día. No tuvo su día. Això Gepeto Brothers. Això col·locarà Filadèlfia empatats amb Indiana. A la quarta posició. A la tercera, quarta posició. Ara veurem, no sé, per point diferencial, en principi hauria d'estar... Penso que Indiana per sobre. Digue'm el 7, 8 i 9, tio, que estava emocionant la cosa, 7, 8 i 9, ara Detroit mateix... ha guanyat avui, no? Detroit ha guanyat avui. Detroit està en el 6 assegurado ara... No, mira, estic veient que no, que està en mig partit amb Brooklyn. Miami està perdent amb Toronto, com era d'esperar, i està a 8ens, i Orlando comença a jugar amb un partit de diferència a Miami contra Memphis en minutos. Sí, Detroit aquesta setmana té 2 partits importants, crec que amb Brooklyn i amb Orlando, crec que juguen. Sí. Detroit ara mateix són bons. Amb totes les estadístiques. Són buenos? Si hem de fixar-nos a les estadístiques, són molt bons. Molt bons. No me tires de la lengua. No te tiro de la lengua. Que avui m'he posat a filosofar, T'he vist. He ficat un hashtag en tu conversació. Ah, vale. Hashtag penetraciones clutch. Ah, no ho he vist. Ah, vale. Sí. Bien. Sí, tio, juga molt bé. Detroit. El xaval aquest blanquet... Luke Kennard, Wayne Ellington de sota. T'han xofat triples... Deixa'm que et digui una cosa, Manel. A veure, potser no estàs d'acord, però... Equips que a segona ronda de la regular season s'entonen, els hem vist 2 anys seguits amb Miami i amb Utah i al final ens acaben agradant, Sí. Aquests equips. Sí. Tu et veus fent... No, tio, però saps això que sempre hem estat dient que Detroit és un dels equips més tristos i tota la pesca? De sobte hi ha cosetes. Ish Smith, Langston Galloway... Sí, les segones millors unitats de la Lliga també, tio, però és això de... Saps? Me'n recordo que estava veient el partit l'altre dia i et deia allò de, hòstia, jugarà Luke Kennard i Wayne Ellington a la vegada? I sí, els posa amb... Reggie de sobte està ficant canastes, tio, no sé. I bueno, la diferència està en que Blake Griffin le ha tocado el santo. Està jugant molt bé aquest any, sí. Senyor aquest, tio. Els que dèieu que sí. bajo sospecha, bien, de moment... Bien. Me sumo. Cerrando bocas. One on me. És una expressió que Exacto. Ho diu... Sí. Doncs sí, tio. A veure què passa en Detroit, A primera ronda, tu creus que li pot fotre amb algú? Si es fiquen 600... Si es fiquen 600, te digo, ara mateix... En el 2 estaria a Toronto, no? El tema seria interessant, Ara mateix jugarien contra els tercers Indiana. Ara mateix. Vale, ara mateix. Clar, contra el 2 jugaria el 7. Ara mateix seria Milwaukee, Miami, Toronto, Brooklyn, Indiana, Detroit, Filadèlfia, Boston. Detroit, Indiana, ho tens molt de cara, Sí, és que el tema és que ara, segurament després d'aquest partit, Filadèlfia es pot posar per davant i en teoria Indiana ha de baixar una miqueta amb aquests partits que ens queden, però bueno, ja en parlarem en parlarem d'això, Manel, vale, no te me adelantes. Empiézame con mi tema favorito de hoy, por favor. M'he rigut molt, preparant aquesta secció. Saps que això també ho vam fer l'any passat, També sí, estem tornant. Sí. És que aquesta setmana el Joventut de Badalona, l'equip degà de la història del bàsquet, no ja català ni espanyol, sinó europeu, ha fitxat un jugador que es diu Thaddeus McFadden Jr. Thaddeus, no Thaddeus, com li explicàvem abans a la Marta, no, Thaddeus. Thaddeus és un... No, li deuen dir Thaddeus. Espero que sí. Ei, Thaddeus! I a partir d'aquí, d'aquest nom tan rimbombant i de Future Hall of Famer, no? De, jo què sé, fotre 50 punts. Sempre. No?
hem caigut de la figuera de que no hem repassat els jugadors que hi ha a la G-League aquest any. Que l'any passat ho vam fer Ens i va donar vam estar rient tardes de glòria. hasta pasado mañana. Però clar, a mi m'ha donat que pensar que potser és una secció una mica racista. Bé, bé. En nostra línia, De riure de... Ombrant, de que li diuen Marcus ells Ombrant. ara. Sí, sí. Però bueno, com ja aquí les cartes ja estan sobre la Sí, mesa i ja sí. sabeu que som una mica Sí. racistes ben intencionats. Som... ho fem, et diria, ho podem dir, no ho fem amb respecte, ho fem amb enveja, Amb enveja. no? Perquè mira, nosaltres estem Jo em aquí... considero negre en molts aspectes de la Bien, meva vida. sempre, sí, O sigui que cap problema. cap. Sí, sí. Però bueno, si algú considera que és racista i tal, l'any que ve igual ens ho plantegem i Mirem noms en lloc de- de dir 12 noms, que els tinc aquí preparats, en direm 2. Ja Mirem està. noms d'Euroliga o alguna així, no? Bueno, sin Estàs más preparat? preàmbulos. Et deixaré els que jo considero que són els 3 millors. Ho fas de menos a más? Sí, sí, de menos a Vale, más. perfecte. Hòstia, en tinc molts, Espero que... Bueno, tampoc ens ne tindrem molt perquè no tinc ni puta idea de la biografia d'aquests jugadors, No fa O sigui, falta. és només pel nom de Hugon. Demetrius Denzel Dyson. Primer, Bien. Jelon Horbreak. Com lo ves? Gelon? Jelon. Gelon. G, amb, que això és una altra cosa que és una constant, que és lo de la G cometa. apòstrofe. Sí, Sí. amb l'apòstrofe. El tema es darle golpes al teclado a ver si surta algo, ¿no? Exacte. Un nombre. DJ Hawk, que aquest és un jugador que ja havia sonat per Filadèlfia. Jarvis Barnado. M'encanta Jarvis com a jugador. Mai hagués dit que un jugador bo Jo diria es podria dir Jarvis. Jajuan Johnson. Aquestes, tots els ja d'aquests ja... Sí. Fantàstics. Tradeon Hollis. Com? Tradeon. Sí, sí. Tradeon, tio. Sí, però Tra-Deon En sèrio? Hollis. Això dels guions ja vam parlar un dia, no? És bogeria. Dels hyphens, S'han tornat així... bojos. Bueno, es va tornar boja la gent fa uns 20 anys, que Sí. és la que deuen tenir els xavals aquests ara. Crack. Bakari Konate. Meravellós. Aquest igual no és No americà. Scoochie Smith. Escuchi. Scoochie de nom. Sí, sí. Buai Tuac. A ver, És molt loco, can you spell it? Buai, o sigui, com buei, diguéssim, però a mà. Buai i de cognom Tuac, acabat amb CH. Boy, tuac. Buai Tuac. Hey, boy! Sí, sí. Buai Tuac for the three. És que no... És... No, tio. Treshaun Fletcher. Concesionario de coches, Sí, un poco sí. Treshaun. Bueno, el concessionari és el que ve ara. Lexus Williams. Hombre! Fantàstic. Això ja sabem per què li van posar els seus pares. Tredarius McCallum. Tredarius, tio... Tenia un avi? jugón. Tenia un avi que es deia així o... Tredarius, tio. Cat Barber, que aquest ja Bien, era l'any passat, famoso, flipant, famoso. i bueno, encara no ha trobat ni Eurolliga ni, No, ni NBA. ni un grup de jazz per tocar. Haywood Highsmith, que m'encanta. Un que es diu Bubu Palo. És que, tio... Bubu, de nom. Buf. Un tio que es diu Sir Dominic Home, Pointer. Sí, Sir Aquest Dominic ja Pointer estava el l'any teníem l'any passat. passat. Sir joder. Dominic Pointer el teníem l'any passat. No me'n recordava. Sí, No sí, me'n sí. recordava. Quinton Shivius. Snyder Herard. I els tres últims, que Bien, són els... top. Bueno, jo no sé, no hay palabras. Diarrea en el literalment. Sí, sí, sida de càncer. Dusty Hannas. Un tio que es diu Dusty Hannas. O sigui que és com... És blanc. Sí, tio, No? Dusty. Hauria de ser No sé. blanc. Dusty Springfield, per Dusty fan de... Springfield. Sí, sí. Dusty Hannes. I un altre que es diu Dallas Lauderdale, que és com agafar... Que els pares saben, no?, que es diu Lauderdale de cognom i li foten Dallas. Dallas. Tio. O sigui, tot de Texas. A la meva feina, Manel, hi ha un noi que es diu Ramon Ramon. Dios, no fotis. Sí, tio. Ramon Ramon. Fantàsticament. Espero que no s'escoltis, Ramon, però els teus pares... Joking. Cachondos. Sí. Lo Ramon, tengo. Ramon, tio. No, però Ramon i de cognom també. Sí, No, sí, sí. sí. I bueno, i el millor de tots, que és el que m'encanta, Canelos Garbis. Canelos amb K, Que aquest no estava l'any passat, No, tio. no, He no, flipat no. quan l'he vist, dic. Espero que sigui bo, tio. T'imagines que Los fitxa per Garbis. algú? O me pilla una samarreta
Canelos. Jo l'any passat vaig seguir a Chance Comanche Chance a Comanche. Twitter i li vaig ficar algun... Perquè el tio sempre ficava coses aquestes de Lock on, Game Day, no sé quantos, i algun dia li vaig ficar alguna broma de Take your chance, saps? O algo així. I ni me bloqueó, ni Guiño nada. a Ava, ¿no? De favorito. Take a chance, Take your chance on me. chance. Ni tal, i vaig dir, hòstia, jugón, tio, Chance Comanche, tio. Chance Comanche hauria de jugar a la NBA, Manel. Jo vaig seguir un temps a London Perrantes. London Perrantes sempre. Grandíssim, Sempre, tio. Unes stats Hauríem de amb fer, un minut, tio, de joc. hauríem de fer com un documental d'això, tio, d'anar a parlar amb els pares, de com has dit aquest que es deia? Canelos Garbis. És que Garbis, tio, de nom. és de mezcla de realeza i street cred a saco, Canelos. No sé, jo crec que amb aquest cognom ja et fots a la G-League ja directament. Sí, o sigui, sent un sí. merdes, Sí, però és- et fiques. No fa falta fer los exámenes, les proves d'acceso. Scoochie Smith, tio, és que n'hi ha diversos, tio, ja es posaré a Twitter perquè... Scoochie Smith. No sé, igual hi ha algun que se m'escapa, eh? Bueno, hi havia el Gary Payton Jr. Gary també. Payton Jr., però bueno, això té... No, Gary Payton 2, no. Exacto. Gary Payton Jr., Exacto. No, és el germà. I tu creus llavors que hi ha una cosa així, no? Que ells mateixos deuen dir, hòstia, que me busque alguien o què? O sigui, en realitat, Chance Comanche en realitat es diu Michael. Hòstia, això és molt bo. És un nom artístic, Nom artístic? no? Probable. Et fan posar, tu creus que et fan posar, ara ja puestos a divagar, tu creus que a la NBA et fan posar el teu nom real com a d'esto? És a dir, no, perquè te'l pots canviar, això ho sabem, perquè... Pau igual és Pablo, no? Pau Gasol? No, Home, igual el ell és DNI. Perico, ell és Perico, És així Perico. que... I què vols dir? Res, que... Que és nacionalista espanyol. No, però és de Sant Boi, ¿no? También vamos a seguir ya. És de Sant Boi. A ver cómo salgo de este embolado. No, però, és a dir, tu sí que et pots canviar. Karim Abdul-Jabbar, Liu Alcindor, Sí, no? Alcindor. Llavors, Nene Hilario. Nene Hilario. a seques. Nene a seques. Clar, tu decideixes el teu nom a la samarreta, no? Nom artístic, diguéssim. Muy El bien. teu nom de jugador. Igual sí, que Adam Silver diu, és igual, tio. Tira para adelante. ¿Qué quieres? ¿Esto? Pues, Pues esto, venga, tío, pues, ya vas está. a vender camisetas así, pues Sí, ya está. Scoochie Smith, da igual. Scoochie Smith. Molt Molt bé, bé, doncs Manel, ja, tio. ja està. Això és tot el que m'he preparat jo pel Ya programa está, d'avui. nos vamos. Buenas noches. Tu. Ya está. Que No, anàvem a fer... L'únic que havíem preparat era no parlar ni de Boston ni de Lakers, no? Prou, Com a cosa... stop, adiós. Però, passamos. mira, és a dir, si hagués de parlar d'algun dels dos, parlaria de Boston abans que dels Lakers, però prou, ja, tio, sí, LeBron James i no, i playoffs i tal. Ja està bé. Ens preocupa més lo de Brandon Ingram amb tot lo que le hemos dado, Ah, sí? que mira, que això de la malaltia aquesta, a veure en què collons es queda. I l'altre dia a mi em va fer molta gràcia veure el Kuzma fotre-li l'empujón, saps? A l'abuelo. El Circo Lakers es diu Kyle Chusma, que m'encanta. És que són coses d'aquestes que dius, joder, com no se m'havia acudit abans. Tio? Sí, com no l'he pensat. Circo Lakers, perquè no ens coneixeu, és un seguidor nostre de Twitter que té un humor muy divertido, la madre que lo parió. Grandiós, eh? Sí. Si ens escolta, que jo crec que ens ha escoltat alguna vegada en català, Et posarem subtítols. és el puto amo. Sí. Pues, És l'únic que m'havia preparat. bien, no? Pues I- ja està, és el que et deia, tanquem. I bueno, aquesta setmana he vist diversos partits, he vist 2 partits de Milwaukee, que ara mateix, com ja hauràs vist, perquè tu Van primers, segueixes no? la NBA, és el primer equip que ha arribat a les 50 victòries. Sí, i que classificades per playoff ja. Sí, clar. I l'any passat van arribar a les 50, crec que a principis d'abril o una cosa així. O sigui que... L'any passat es van classificar 8ens, sembla, no? 8ens, sí. Mira el canvi. Vamos bien. Vamos bien. Què et sembla això, que a aquestes alçades tenim 2 equips ja classificats per playoff, Toronto i Milwaukee. Sí. Milwaukee, aquests 2 partits que m'estaves dient abans, no? Que t'ha semblat sinfonia Màquina pisonadora. imparables. Sí, no sé si has vist un vídeo d'un funcionari Empieza bien, empieza bien. d'Uganda o de Ruanda, ja te'l buscaré, que és un funcionari que s'encarrega de posar segells als visados o el que sigui, i va a una velocitat, tio, però què dius? Això està posat a càmera ràpida i no, el tio surt parlant i fotent el d'allò i és Milwaukee. És això ara mateix. La renovació del Bledsoe, tal, Pau Gasol
perdona que et digui, sí. rol absolutament Veterans presents. residual, surt allà, espanta 4 mosques, Veterans corre un presents. costat cap a l'altre, Bien, bien. i cara ja molt de gran, no? Se'l veu gastadet, sí. Però saps aquest... Se'l veu gastadet, com podríem dir, interessante? Sí, això pot ser. Bueno, ara ha canviat de nòvia, eh? Què Sí, dices, salsa loco? rosa, sí, sí. Però no s'havien casat o no sé què històries. No sé que tenia nòvia tota la vida i té una nòvia als Estats Units ara, de Los Ángeles. Sí, una xavaleta. Aquí... ¿De la època de Los Ángeles o de...? Això sí que no tinc ni idea d'on ve Déu meu senyor, el tio. Holgorio. Sí, sí. Jo crec recordar... Vamos pa Milwaukee, no? Sí. Sempre m'ho he preguntat això, Manel. Ara tornem a Milwaukee. Pilles casa o què fots? Et fots a un hotel? Jo penso més al tema famílies, ja. Aquesta gent que té fills molt ràpid. O sigui, ara quan el Jason Tatum amb 19 anys que té un fill li diguin que te vas a New Orleans, nen. Home, hi ha jugadors que es queda la dona allà i van combinant. New Orleans està sol... Això pots fer una temporada... Ja, No. Treme. Sí, es un poco... La noche me confunde, Difícil, ¿eh? sí. Atlanta, New Orleans y Houston. Ves con la mujer y el hijo. Crec que ho vas retuitejar tu, Sí, no? el d'Atlanta és molt bo. Que hi havia free agents, anava a dir FAs, que hi ha free agents que no volen fitxar per Atlanta perquè és on tenen les querides, no? Les querides, sí. Deien que hi ha el rumor d'això, de que no és destinació de free agents per això. Que heavy, tio. Amb lo bé que sobte que ho passa a Atlanta, tio. És el que Atlanta té una de les coses semblants a lo que dèiem de Houston, que no són tan discoteques, sinó que són clubs de striptease. A part de que la música és tremendo. Exacto, tío. Oye, Atlanta, tío, tu Chains, eh? Fes-me això, explica'm, va, deixa't anar, ja que estem. Guapo, ara recuperarem guapo, Milwaukee. Bé, tu Chains, bueno, per qui no et segueixi a Twitter, ha tret un disc que es diu Rap or Go to the League. Que està no produït, li diuen ells, s'ha posat en contacte, ho vam parlar la setmana passada, és a dir, el disc per darrere està l'Ebron James, ell ha fet com de productor... Hòstia, no me'n recordava ja Sí. Això ho vas dir la setmana Ho passada. vam dir la setmana passada, crec. Ho revisaré. Pensa també que la setmana passada vam dir malament lo de Memphis Ui, sí, que entrar en t'han los playoffs. corregit a l'e-box. Però bueno, la gent s'ho pren a conya, no? Lo de quan ens bien, equivoquem. bien. Ja va fer gràcia que diu mola más cuando habláis de memoria. Directament sudant-ne tot. És que, bueno, jo què sé, ens falten becaris o becàries, Sí, no? falta algo. El Raül. Aquí, això amb el Raül no ens hagués passat, Sí. saps? Però bueno. Et deies això del Two Chains, que... Doncs l'Ebron James està no? ficat darrere. El tio volia participar d'alguna manera i es veu que Two Chains li ha fet com de... Two Chains explicava que estava a les sessions, tenia idees, proposava coses pels beats i tal, s'ha encarregat molt de trobar el gent per fer col·laboracions, etc així, i que el tio volia rapejar alguna coseta i també. La temporada de l'Ebron James, i ara fem el d'esto, diguem Dona que per això, no? ha sigut per altres coses. Pues mira, també, tio, només pel disc de Two Chains ja Vale està la bé. pena. Jo em pensava que seria un àlbum així de trap, más o tota la menos vida. al uso, i Bien. no, tio, és bastant Hip-hopero? panoràmica, no és un disc ambiciós com un Kendrick Lamar, una cosa d'aquestes que et vol alterar el curs de la música negra, però és molt més panoràmic i tal, i s'escolta a puta mare, realment són 16 o 17 temes i... 16 o 17, bastantes, eh? No, però hi ha algun skits aquest entremig, és molt entretingut. Els Hawks fa un any, dos, tres, no sé, hace unos cuantos, van treure una edició d'una samarreta d'Atlanta amb mànigues, no una samarreta de merchandise, una samarreta de jugar, però amb Atlanta, la samarreta negra amb les topitos aquests que porta, Atlanta, el 2, Two Chains darrere, i portava una cadena d'or pintada. Fantàstic. Saps? Increïble. I estan esgotadíssimes i van super buscades aquestes samarretes, tio. És possible. És ahí. El tio aquest anava per Prospect NBA, eh? Sí, sí. Ell fa poc en una entrevista amb el Jalen Rose deia que... Què deia? Que en 1 contra 1 aquí guanyava, no me'n recordo, però deia que sí, que es veia... Que havia fet... Bueno, els partits aquests d'estiu amb tota la penya esta, amb el Melo, l'Ebron i tal, havia jugat ell. No, jo em pensava que anaves a dir que va ser MVP del Celebrity All-Star Game, aquest també. Però bueno, això no vol dir que sàpigues quiere decir nada. jugar molt, no? No.
Però... Sí, i el tio diu que això, no? Que, bueno, el títol del disc és això, Rap or Go to the League, en plan que la comunitat afroamericana pot fer dos de coses. classe treballadora o tens aquesta alternativa o l'altra, o bueno, la tercera seria entertainment, no? O sigui, el Chris Rock i tota aquesta... Després, a més, té una altra lectura que, òbviament, que si acabes en rap, l'opció en rap, tens moltes possibilitats d'anar amb el món de les drogues i tota la pesca. Totalment. Així que... Bueno, és el de la sèrie Atlanta, no? Exacto, que exacto. És molt difícil separar el que és hip-hop, la cultura del hip-hop estrictament musical o d'expressió artística del que està associat al I més en un gang lloc, culture. I més allà, en un lloc com allà, perquè, no sé, Nova York, des del principi, quan nosaltres érem petits, doncs potser sí que estava molt relacionat amb el tema del Bronx i això, però avui dia, tio, Sí. no sé. Està molt guai el disco i el merchandising també és fantàstic. Va amb la portada del disc surt un poste telefònic amb una caja de cistella melocotones. en plan Naismith, i al merchandising pots comprar una reproducció a la mateixa caixa de la caixa de préssecs, que a més Sí, són sí. d'Atlanta i això, clar. Sí, és a dir, mola molt. tiene muy de esto. Sí. Us recomanem el disquete. I deia, estàvem parlant d'això a Milwaukee, no? Sí, hace unos 10 minutos, estaban hablando de Milwaukee. Yo tengo pero. Tienes un pero, eh? Tengo un Però estètic o No. en quant a favorits? No, hi ha una cosa que te la comentava avui via interna. Em fa la sensació que quan arribin playoffs a Giannis el pitaran diferent, perquè saca el brazo a passear mucho amb les seves penetracions aquestes i aprofitant-se de que està fort com un camió, s'endú les coses per davant, però, hòstia, el treu molt a passejar, I a mi em fa la sensació que ho vam veure amb el Harden, que de sobte li pitaven coses que no li pitaven l'any passat, al revés, li van deixar de pitar coses que durant regular season li pitaven. A mi em fa la sensació que el poden regular una mica més, són novatos, no novatos, però és la seva primera experiència a playoff sèria en aquest sentit, és a dir, l'any passat i l'altre no seria lo mismo. I després hi ha una cosa, tio... Però, perdona, el Giannis no té tractament de superstar per part dels àrbits ni de broma, A això em refereixo. Ni de broma. A això em perquè refereixo. hi ha moltes... Bueno, li piten tècniques per protestar, que això per començar ni el Harden Sí, ni el Harden se li Westbrook... permet molt més. Clar. Però gran part del seu moviment aquest de la rotació, aquesta giro que fa... Sí. Com es diria això? Ara no em surt. Sí, vale? un revers, no? Sí, al reverso, que no em sortia. Hòstia, hi ha vegades que treu el bracito allà, tio, a donar voltes i... Però un moment, tu el braç el pots treure, eh? Sí, però una cosa és treure el braç i l'altra és Tu pots empènyer. posar el perímetre Sí. I parar, i l'altre és desplaçar. El que fa el Desplaçar Giannis està a prohibit. vegades és desplaçar una miqueta. El tema és que potser no és sempre, però va donar la casualitat que me'n recordo molt contra el partit contra Sacramento. El partit contra Sacramento fa 2 setmanes, hòstia, és tot el rato de tio, pitem-ho això, però clar, és contra Sacramento. Bueno, i l'altra cosa que a mi em fa la sensació que és un joc molt previsible, tio. Sí, totalment. I que en aquest sentit Sacramento li va fer precisament fa 2 setmanes, li tiraven 2 contra 1 davant i al principi no sabia què fer, Giannis. Van perdre moltes pilotes, estan a punt de perdre el partit contra Sacramento, vale que Giannis venia donar un partit no de descanso però de minute restriction, em sembla així, i no estava jugant a tope. Però, hòstia, de sobte em vaig donar... Saps això que dius? Hòstia, serà Sacramento els que trobin la forma de fer-ho? No, al final no, però sí que li enviaven molts 2 contra 1, no estava Brogdon, el partit no el jugava, i llavors era com... Bueno, va haver-hi moments a Milwaukee donde la cosa no fluïa, perquè ens entenguem. Jo no sé, lo del possible apagón dels Giannis a mi no em preocupa en el cas de Milwaukee, perquè és que jo amb els 2 jugadors que confio més de Milwaukee són el Brogdon i el Middleton, tio. Em semblen 2 tios que les sèries de l'any passat van estar allà, Sí, no, Brogdon és... A mi em sembla ara mateix fins i tot, no et diré més important, però no et fa la sensació que l'equip carbura molt al voltant de Brogdon? Home, és un tio que porta el ritme del joc perfectament, super intel·ligent tant en atac com en defensa. Més que Bledsoe, no? Fins i tot? Probablement. El que passa que el Bledsoe és un tio en defensa, jo crec que et pot donar una mica més que el Brogdon. Mini Bron. Sí. Però, bueno, el del Giannis
clar, el físic que té el tindràs igualment en playoff. Sí, No sé, sí. les jugades aquestes impossibles que fot, tio, de rebre... Bueno, és que a cada partit em fot almenys 2 mates que dius... O sigui, que et sorprèn que l'hagi fotut cap a baix, tio, que dius, però com pot ser això? I això en playoff, el tio anirà, però a Ho topíssim. parlàvem al partit contra Utah, per exemple, no? Que ells... no és Sacramento, perdó, és el partit contra Utah que li fan els 2 contra 1 aquests, i nosaltres dèiem en broma d'això de que Quinn Snyder està a les 4 de la matinada mirant com perquè tu et fa la sensació de que Utah guanya el partit i Utah els hi està fent pupita sexual, però Giannis em sembla que fot 40 punts. És a dir, que no hi ha manera humana. Bueno, aquesta és una altra manera de jugar contra Milwaukee, de dir, pues vaig a parar el Middleton i el Brogdon. O sigui, ja dono per sentat que el Giannis farà les Fotrà el seves que vulgui. penetracions i tal, i ojo que ara està enxufant de 3, eh? Sí. Està tirant una miqueta més i està ficant molt més, eh? Com arribi a playoffs i anant-se a la cantonada, un ratito, T'imagines ja Giannis tirant 5 triples per partit i ficant 2-3, 2-3? és una locura. Bueno, ja no caldria fer gaire més això de l'MVP, no? Donem-li ja... Let's go home. Sí, donem-li. Estoy de acuerdo. Nah, és un tio molt jove, no sé. I bueno, el Mirotic ha entrat de puta mare, com ja era d'esperar. previsible. Sí. I jo inclús, Marc, em sorprenc pensant en positiu de Tony Snell, que era un jugador que jo sempre havia pensat que era dolent o molt dolent. I, tio, el veig i, mira... Muchos brazos, Manel. Molts braços. Sí. En atac segueix fent algun moviment que dius, tio... Va haver-hi moments al no partit... és lo tuyo, com deia el Montes, de passar-la. No... Hi ha moments aquests del de... Un moment, em sembla, un rato a Utah... Haig de mirar, tenia pendent, veus? Mirar-me el net rating. Perquè hi ha un rato que juguen sense Brook López i juguen tots tios de la mateixa alçada i amb braços gegants que dius... Vale, ¿cómo lo hago esto de tirar para adelante? Clar. Giannis, Snell, Mirotic, tots... Ilyasova jugant sense pivot real i no sé si és Brogdon o qui més juga de per darrere, però dius, joder, és que si això funciona com a experiment pels playoffs, tens un line-up of death, diguem, a lo Golden State. A més, tens un molt bon entrenador que és capaç de fer lectures i modificar una miqueta el pla de joc. No tens un tio una mica més rígid en plan el Brett Brown o el Dwayne Casey, no? Que són tios que no es caracteritzen per tenir una lectura tan ràpida de situacions de partit. En canvi, el Budenholzer en aquest sentit sí que és més... I a més que l'equip també es presta a tenir més alternatives, no? Perquè... Tu creus que si tens el moment en el que les defenses, la preparació dels partits sigui molt més a fons i algú trobi una forma de molestar Giannis, ja no et dic parar, molestar Giannis, Budenholzer trobarà les maneres de que les pilotes vagin cap a altres bandes. Sí, bueno, l'altre dia vaig llegir, el Middleton és el jugadors que han fet més de 500 possessions, és el jugador número 1 en ISO. Crec que fa 1,2 punts per ISO o una cosa així, que és una animalada, I realment tenen alternatives per jugar. El Mirotic també és un tio que es pot generar el seu tiro. No et semblen... És percepció... Jo vaig tenir... Aquesta setmana reconec que no els he vist, però... No, però bueno, és el mateix que fa 2 mesos, o sigui, jugant igual. L'última vegada que me'ls vaig tragar seguits, que va ser aquest rotllo durant el viatge per l'oest, que van fer Sacramento, Golden State, i després van acabar fent Utah, em sembla. No et sembla que són... No previsibles, però que sí que juguen sempre de la mateixa manera, però... Clar, amb Houston diem el mateix, no? És a dir, Houston... És a dir, si el partit es tanca i tal, tu aquí li dones la pelota perquè es faci una cistella. Tens varietats, no? Tens Middleton, tens esto. Brogdon, però tio, no és molt això, no hi ha Brogdon. poc moviment, tio. Bueno, es va jugar molt bé la bola, també. No sé, tio. Di Vincenzo, són jugadors que entenen bé el joc i llegeixen bé, Mirotic mateix, tio, és un tio que mou bé la pilota. No són jugadors de moltes assistències, no és un equip de pass first, però quan han de bellugar la pilota la fan molt bé i juguen de memòria realment. Sí, no, absolutament. Al final els equips es tracta de lluitar per imposar el teu patró de joc, no? I després potser adaptar-te a un altre pla diferent de joc, però el teu objectiu és ser capaç d'imposar-lo, i ells, tio, un equip que porta 50 victòries és perquè són capaços de tenir una idea de joc i imposar-la
A saco, tio. És És a dir- l'equip amb point differential més gran de la Lliga. Sí, Més, no, més no. nou, eh? El tema és el que et deia la setmana passada, fa 2 setmanes quan fèiem lo del repàs. Per què no em refio de Milwaukee llavors? Sí, perquè és un equip que no té experiència. O sigui, no han jugat finals de conferència. És a dir, l'únic que fa... No els veus a la final, clar. Però ara mateix estem d'acord que deu ser l'equip més lògic per anar a la Sí. final directament de l'est, no? Home, pot ser, si arriben no seria cap sorpresa, jo crec. No. Ai, no sé, tio, hi ha alguna allà que Tu qui dic- vols que guanyi de l'est? Segurament Milwaukee. Dels 8 equips que es fotran a playoff? Segurament Milwaukee. Sí? Hi ha un punt de, crec, de renovació Home, kàrmica, seria per dir-li la d'alguna bomba. manera, que em sembla molt maco. I... Milwaukee ha sigut ja campió de la NBA, eh? Sí. Liu Alcindor, Que nadie se acuerde, sí. Tinc òbviament, en blanc i negre. tens el carinyo amb el Marc i tot això amb Toronto, els jugadors de Filadèlfia em cauen molt bé, però hòstia, Milwaukee- una novedat, tio, Mercat petit, molaria. ventanes molt, tio. abiertes, coses d'aquestes, A no? Grècia es donarien bojos. Home, tio. Un dels meus vídeos favorits dels últims anys és quan el Giannis l'enfoquen a la pista, no?, després del partit, I surten tots se sent aquells. gent cantant i llavors obren el plano així cap a la grada i està tot el camp buit excepte 1.000 grecs que hi ha allà, tio. Bé, és que se'n fot la pell de gallina, eh? Sí, és flipant. I, tio, un altre equip molt guapo que hi havia de Milwaukee... Tu has sentit, però, perdona que et talli, però és No. relacionat amb això. Has sentit ara que el Giannis aquesta setmana ha dit sí, Grecia és muy guai, però mis padres són de Nigèria. Ah, Ojo, ahí, que em cau Regadito. millor, Home, encara clar. ara ja és... Sí. Si m'està dient que el tio diu que vol... A més, ha dit alguna així, no?, que volia restablir vincles amb les seves llaços originals i això, i que ell ha nascut a Grècia i que és Clar. en grec i tota la movida, però la seva família és africana. clar, ell és de segona generació, no? Llavors, ell segurament no es sentirà mai nigerià, però li té un respecte i un carinyo Clar. molt gran. Home, sí, Així que- el físic que té... Sí, el sí, Nikos sí. Galis no el tenia, eh? Poca broma amb això, tio, és que estan entre... Estem trobant entre Embiid, si Giannis ve d'aquest... No? De la cuna de la civilizació, Manuel. Sí, Manuel. Manolo. M'ha sortit Manuel. Qui era, tio? Em penso que era el Masai Ujiri o hi havia una franquícia que deia que volien apostar d'una manera molt més decidida pel player development a Àfrica, eh? A l'Ujiri té lo del Basketball Without Frontiers també, que ell és cap d'allà, i, bueno, home, és que està sortint bé, perquè Home, el Siakam en el Siakam, campus coincideix amb el Basketball Without Frontiers aquest, ell coincideix amb Embiid i el Skyler Lavissière també en un d'estos, 3 jugadors que estan directament ara allà. Sí, està clar que si tens condicions físiques ho tens molt més fàcil, no?, per despuntar en el, Sí, en el sí, bàsquet. totalment. Si ets molt llest, també, eh? Però si tens condicions físiques... Què m'anaves a dir, Manel, que t'he tallat? Hi havia un altre equip, anaves a dir de Milwaukee? Sí, un altre dels equips històrics de Milwaukee. A mi em flipava l'època del Ray Allen, Sam Cassell, Sí, Glenn Robinson. sí. Buah, era A ver, métela tu, saps? George Karl, l'entrenador. Hòstia, Per això, jugava cuida. molt bé a bàsquet, eh? Sí. Tim Sí. Thomas. El tema és... Milwaukee ha tingut... Collons, no cal anar tan lluny, fins i tot l'època del Bogut, Michael Reed i tot això també van fer una mica de... Bueno, per què rius? Estic veient un tuit del David, un dels seguidors del programa, que diu: primera vegada que veig jugar Bruno Caboclo en directe. És molt heavy, Ahí estamos. És molt heavy, tio. És molt heavy. Jo el vaig veure... És un antes i un després. Jo el vaig veure ahir, també, tio. El vaig veure ahir. És molt heavy. Et diré una cosa, i va en relació... Dímela. Sembla Giannis, físicament. Estamos. Físicament sembla Sí, Giannis sí. a saco, tio. Sí. No ho sé. Ojo con Memphis 2. ¿M'ho Tio, compres? Give me 5, tio. Sí, senyor, tio, clar. No perquè passarà. van allà- Sí, tio. Tio, ja està. Jo, què t'he escrit aquest matí? Ha sigut aquest matí? És a dir, Sí. parlant Dilo, sobre dilo. Joaquim Noah? És a dir, Joaquim Noah. no m'ho creia, tio. Però... Hi ha diversos partits de Memphis que ha sigut el millor jugador de l'equip. Hòstia, sembla... És que, no sé, òbviament, un dels jugadors més limitats ofensivament que he vist en ma vida. Ara, para todo lo demás, que deia l'anunci, Tot. increïble, Sí, tio. sí. Dirigeix ell el joc de Memphis, I a mi em flipa quan parlo de les És pistoles, increïble. que és d'un motivetti 4 que dius, puntos tio, però portava. baja, nen, que no estàs a finals de conferència. I el baja paio un poco. fot
la segona seva cistella en tot el partit al tercer quart, que tira un melón. I decideix fotre's a les pistolites, no? Te voy a decir otra cosa, també. És el millor, tio. Em mola. Mechitas rubias y bronceado, Ah. a Memphis. Manel, no está a Los Ángeles ni a Miami, No. Ell va allà a salir, tio, en les notícies i... Ell està a Memphis, tio, i ara mateix la gent es torna boja amb ell. Déjame que te diga también pupita de ver Chandler Parsons, Chandler Parsons, ja ho vaig veure l'altre dia. Pupita. 3 punts. No. 22 minuts, 3 punts. El veus córrer pel camp i dius, no t'enteres. És demencial. No t'enteres. Per què no l'hem posat? Perquè és que li queden 2 anys de contracte. És que el Marc s'està referint a la secció que hem fet a Planeta NBA, que parlàvem dels pitjors contractes que hi ha actualment a la Lliga. Un clàssico en esta casa. Sí, i que, clar... Però com a dona els companys d'allà no ho havien fet mai, doncs... Sí. Clar, com parlem de passar muntanyes, pues al final hem hagut de... La creativitat no dona com per inventar-te 7 o 8 vegades, no? La setmana que ve farem noms, no? Sí. I, clar, Chandler Parsons és un candidat, però clar, Chandler li queda aquest any i el que ve, que ja Memphis segurament, tio, ja... Que es planten amb 33 anys del Mike Conley, avui llegia. Jaren Jackson Jr. sense jugar, Està en todo esto que estamos vivint ara de Memphis. DNP? No, està lesionat. Està lesionat. I els xavals, la resta, tio... Valenciunes, puta mare... Sí, tio, Ivan Rapp. Quin coño és Ivan Rapp, saps? I de sobte dius triples, fent de tot. Molt ben defensa aquest equip, tio. Sí. I ha fet una cosa... La segona unitat, no? Està jugant superbé i tal. Ha fet una cosa... Hòstia, jo el roster de Memphis ara mateix, amb els trades que hi va haver i tal... Kyle Anderson no està jugant, tampoc estava lesionat, també. El partit, com a mínim ahir, estava lesionat. Si et dius que no juguen aquests dos i que juguen Chandler Parsons a sobre, ja... CJ Miles, el Dorrell Wright, els tres de digamos, d'això, de Toronto... I amb quin rècord porta a Memphis? Memphis ara mateix, un segundo. Te lo busco. Perquè han guanyat partits últimament. Sí. 27-40. Fantàstic. A playoff no es fiquen, no? Però estan a 2 partits de Minnesota, per exemple. Estan a 10 partits de playoff, ¿vale? Es ahí que el ojo con Memphis queda un poco reducido. I estan a 5 de Minnesota, que són el 10, i a 7 de Sacramento, que estan al 9. Vale. Sacramento, grandes perjudicados, Manel. Sí. Bueno, s'han despenjat ja Lakers, no? Com dèiem. Sí, s'ha despenjat Minnesota perquè ara es perden uns partidets Carl Anthony Towns. Sembla que sí, que no ha sigut gaire cosa, però... I, bueno, Wiggins portant les claus del camió no crec que vagi molt lluny la cosa. Hòstia, tio. Arribes a l'entreno i et diuen... No, es un esguince suave, pero es un esguince. ¿Cuánto se pierde? 3-4. I el Derrick Rose per l'Obaquini fa bien, yes. I Wiggins mentalment està dient hoy me quedo hasta las 3 de la mañana en el gimnasio. Wiggins, que va veure el tuit d'aquesta setmana, no? que sortia el diagrama aquest amb els tants percents per àrees de llançament. El Kirk Goldsberry. Fuck. Buah, tio, demencial, Sí. Ets el dueño d'aquell equip, tio, i et queda el contracte que et queda del Wiggins. El va signar ell, que li falten 27 anys encara. A 30 quilos per temporada, sí, el va firmar ell. El va signar ell. Amb els seus diners. Exacto. Això sí que són els seus diners, no los de la NBA. Ni... Pago yo, ¿no? Esto es no mío. pago yo. Esto es pues mío. tío, ¿a ti qué te importa? Home, va fitxar Thibodeau també, així que... Exacte, el mateix. Ara, el senyor aquest que fa el gràfics aquest, el Kirk Goldsberry, que va estar parlant al Sloan, això, com lo ves? ¿Te apetece hablar de esto o no? Allà a l'MIT, amb el Daryl Morey i tota la xavalada. I va fer una xerrada... Tots blancs, ¿no? Molta gent blanca. Mucho blanco. Mucho asiático también, en su defensa. Asiáticos a tope. Si hay que picar código, asiáticos a punta pala. Molt F5, dioptries a punta pala, no? Molt de cafè. No utilitzar... Jo me'n fixo, quan la gent no utilitza mouse, que va amb el tàctil tot el rato, ja vol dir que... estadístiques. Hi havia una... És molt heavy perquè sortien imatges de diferents coses així. Jo vaig veure un parell de vídeos de la xerrada del Daryl Morey i la xerrada del Bill Simmons amb l'Adam Silver, i la gent al públic són gent que són més joves que nosaltres però que semblen més vells que nosaltres, ¿vale? No sé si me coges la idea esta. Si... Això és perquè la llum del monitor... No, això és veritat, és una teoria que tinc jo, que fa uns rajos ultravioletes que són perjudicials pel... Doncs
molta americana amb camisa, sense corbata, però amb d'esto. Saps típic que es veu que... Molts caquis, no?, d'aquests però pinces. que es veu que ells no tenen americanes i que han hagut de posar-se l'americana del seu pare, del seu tiet, del seu cosí per anar a l'eslògan este. Tinc una pregunta. Dímela. Sabates d'aquestes amb, Sí. amb la sola així en forma de gòndola? I zapambes. Moltes zapambes. Qualitat de les zapambes ja no ho sé. Hotel amb les crocs, no?, amunt i avall. Però bueno, Sí, sí. verano, I després crocs. una samarreta dels Cleveland Browns, però... Polo Under Armour d'aquest del Per gènere... què són tan d'Under Armour els americans, tio? Pesaos, tio. Del golf, jo crec. No ho sé, tio. No, Mira no, que és aquest lleig, de golf. la U esta de los cojones, tio. No, molt feo, molt feo. Bueno, i què deien al mit? Ah, vale, això, ja m'havia oblidat. El senyor aquest, el Kirk Goldsberry, que va ser analista de San Antonio Spurs, escrivia a Granland, després el van fitxar als Spurs i ara està a l'ESPN. Estaven debatint, va fer una conferència que es deia així com cap a... Em sembla que ho parla el Zach Lowe, cap a Beautiful Game o alguna així, és a dir, quin ha de ser... A l'Eslon s'ha parlat molt de quin ha de ser el futur de la NBA, no? Però ell, en concret, parlava de quin ha de ser el futur de la NBA en relació a al tiro de triple, una de nostres grandes cavallos de batalla durant aquest any, no? És a dir, si la NBA s'està convertint en algo que deixarà d'agradar perquè tots els equips tiraran 50 tiros de 3 i al final ningú farà res més que defensar tiros de 3 i bla, bla, bla. I feien propostes com... Aquesta em va semblar molt res, no l'havia sentit, tio, però... Eliminar els corner threes. Ahà. Interessant. Diguem que dos de les propostes més grans que es veu que s'estaven treballant, això l'Adam Silver no parla d'això, ells parlen bàsquet ficció, és això. Però, òbviament ja que està agafant força la corrent del tiro de 4 puntos, Sí. està agafant molta força. I de fet l'Adam Silver no la va defensar, però no es va fotre a riure com es va fotre a riure tothom. Exacte. I l'altra que es parla molt és això, és d'eliminar els corner threes. També hi ha una tercera, que és que era fer el que és la pintura, fer-la una mica més petita, perquè quedés tot més a prop. No sé, són... En realitat mola que s'estiguin pensant, que ells pensin en el futur, diguem. El que passa que l'Adam Silver va dir que ja havien fet alguna proposta d'aquestes, sí. No per dur-la a terme, diguéssim, sinó per fer-la en l'All-Star Game, una cosa d'aquestes, i s'havien trobat molta resistència per part dels jugadors i entrenadors, tio. Sí. A mi em costaria molt de moure la línia de 3 endavant o endarrere, encara dius, bueno, bien, però línia de 4 punts, Marc? L'Adam Silver va recordar precisament les paraules del Red Auerbach quan li van dir que ficarien la línia de 3 puntos i si fos per Red Auerbach no hi hauria. No n'hi hauria. Ja, clar. És algo... Sí, és veritat. També es fa molt raro pensar en un bàsquet sense línia de 3 punts. Clar. Jo, quan veig vídeos antics, saps? Sí. I no ens treu tant, saps? Però, hòstia, em sembla... Per cert, ara que dius de vídeos antics, aprofitant que ja s'ha acabat una mica d'allò, he vist un vídeo aquesta setmana d'un equip universitari dels anys 70 que jugava un estil de bàsquet ofensiu, un sistema que li deien four corners, en els que els 4 jugadors que no tenien la pilota es posaven una a cada extrem, i llavors feien una ISO absolutament salvatge, i cada atac el jugaven així. I van tenir un rècord bastant positiu. Ah, sí? Sí. El que passa que era un atac ultra previsible i m'ha recordat quan estaves parlant de lo de Milwaukee i dic, hòstia, és com lo dels four corners. Sí, aquest. Bueno, ells fan... Tu no t'has fixat des de no, però amb l'evolució del bàsquet com està anant, a la NBA sobretot, que quan tu jugues bàsquet amb els nostres amics ens dediquem a córrer com cabezas, como pollo sin cabeza per la pista, fent talls, fent tal, no sé quantos, movimiento. Clar, I el que fan és estan parats al mateix puesto tot el rato. Sí. Fins que no hi ha una acció, no hi ha moviment. Clar, t'has de moure amb un sentit col·lectiu, no? Que això és lo màgic, realment. Sí. Nosaltres, tu creus, tu cabeza, no? Creu que estàs... preocupat de lo teu i de què està fent el teu defensor, i com a molt jugant 2x2, no? Més o menys, però... Sí. Encara gràcies que fem bloquejos, exacte. Sí. Em va sorprendre molt de la xerrada de l'Adam Silver, Manel, que no para de fer referències sobre la Premier League i la Champions League, tio. Ja recordo que m'ho vas dir. Em va sobtar. Sí. Perquè són, no sé, com a models... El tio deia que hi havia coses del futbol que li agradaven molt. Com a model, Té un impacte
a nivell internacional jo crec que és superior de la NBA. Sí, home. Aquí, No, vamos, nosaltres ho veiem. Un Barça-Madrid és una bogeria. No arriba a nivell Super Bowl, però por A poco. Sud-amèrica és l'aconteixement esportiu de l'any. La final del Mundial és l'aconteixement més vist... Aconteixement, diríem? Sí. Més vist esportiu de l'any cada any que hi ha Mundial de Futbol. Sí. Parlava de coses com això que Descensos, no? descensos, el qual era bastant... Això a la NBA també és Ja, anatema i acabaries amb el tanking d'un plomazo. d'un plomazo. Però saps per què ho deien també? Per potenciar la G-League. Una manera de potenciar la G-League és fent descensos. Sí, que et pugés un equip de la G-League. Clar, No? però llavors voldria dir que està mal muntat, perquè tu imagina't que llavors puja a l'equip de Toronto també. Clar. Hi ha 2 equips de Toronto. El Sí. Barça B no pot pujar No. a primera divisió perquè està el Barça. El Bueno, Espanyol B segurament les franquícies ja passarien a tenir una altra haurien de tenir un altre idiosincràsia, propi tio. Diguéssim, ja Clar, no seria... els hi dona poca broma perquè els hi dona una possibilitat d'expansió encoberta. I et faig una pregunta. I si puja un equip d'Eurolliga, concretament uns que van de blanc? Que això ja li haurà enviat, no? El Florentino. Tu imagina't, l'Adam Silver de sobte un dia rep un paquet d'allà de... packet from Madrid. Que habíamos pensado que... Esto que decías de los descensos... Tengo mucho dinero, Adam. Tengo mucho dinero. Tienes que construir algo, ¿no? Home, jo li... Amb això que fa el Marc, Florentino. Tu li dius a l'Adam Silver, Robert Sarver o Florentino i jo crec que és pillar Florentino, eh? Sí. O bueno, el Jimmy Dolan, ja has vist el que ha fotut, no? Sí, és molt heavy, tio. Expulsar el tio aquell és fastigós. Ricachón. Digue-ho, perquè clar, no sabem del que estem parlant, és a dir... Hi ha un aficionat dels Knicks que veu passar el James Dolan que se va cap al túnel de vestidors i li diu venta l'equip ja... Ni l'insulta ni res, li diu això. Ben l'equip. Jamie Dolan, sell de team, algo així. I el Dolan es dirigeix a un dels guardaespatlles, bueno, els membres de seguretat, i diuen que el fotin fora i li diu que t'ho passis bé veient a l'equip per televisió. Sí. I el tio aquest és abonat, no és un tio que va anar un dia només. No. Sí, això t'ho pot fer, aquest senyor? Home, que me devuelvan el dinero. El Madison és d'ell. Yeah. O sigui, no sé si ho podrà fer. Què fas, tio? Demanda civil. Home, un dia... Reservado el derecho de admisión, igual sí. El millor un cartelito. Igual hi ha un disclaimer allà i te jodes i bailes. Això, no ho hem parlat mai, això? Com el Primavera Sound, Marc. Dime. Jo me'n recordo que la vegada que vaig anar a veure... Semblo l'abuela Batallites, però la vegada que vaig anar a veure Golden State ja a l'entrada de l'Oracle hi ha un código de conducta. Això sí que és veritat. Clar. Que et diu el que pots fer i el que no pots fer. I no pots insultar, no pots segons quines coses, directament te voten. El código de conducta aquest, el dia del Palace a Burr Hills, també hi hauria ser, no? També estava. Quina puixeria, eh? Veus imatges ara i és com molt més gore del que ho vam viure en aquell moment, que va ser molt gore, realment. És un dels moments, ho vam parlar alguna vegada, no? Que si hi hagués hagut Twitter en aquell moment, estem parlant... Es para la NBA directament. Es para la NBA. Hi ha hagut un moment recent que vaig sentir una sensació de shocking similar, que va ser amb la lesió del Gordon Hayward al minut de començar la temporada. Un minut, eh? Sí. I va ser de... Amb la il·lusió que teníem, a més d'això, tal... Sí. I és una imatge que se'ns quedarà pel cap tota la vida. Amb el peu així... Així, agafant-se... Com un peu de trapo. El Kairi mirant cap a l'altra banda... Saco de patates. Aquesta setmana, Manel, ja també hi ha hagut una cosa que m'ha fet Per cert, perdona que et talli. No. Gordon... Votante. Anem pillant, eh? Votante. Anem pillant la onda, eh? Fotent fadeaways per guanyar el partit. No només es carrega ell solet als Warriors, sinó que després guanya el partit contra Sacramento. He vist el partit d'avui contra els Lakers i juga bé, tio. Està agafant el ritme. Bueno, dime. No, abans això em permet, perquè havíem dit que no parlaríem gaire de Boston també, però si Gordon Hayward arriba a uns mínims, la cosa se pone bonita, eh? Sí. Si ets Boston. Home, pujant ben bé 2 esglaonets, jo crec. Atalantant a Filadèlfia i a Toronto, jo crec. A mi saps que em sembla que és l'equip més sneaky, com ho diríem, més... Pillo. De cara a playoffs, tio, és el que
tant pot acabar la primera ronda fora Tenen marge. com arribar a la final de conferència. Sí, tenen marge de millora, totalment. Em fa la sensació. A nivell de química. Y no solo porque esté nuestro señor Dios del baloncesto entrenant l'equip, sino per aquestes coses, tio, de sobte. No? El playoff mode del LeBron, però amb ells. Sí, si arriben bé de salut amb el Baines, a l'altre, no sé què, el Hayward amb confiança i tal, i reparteixen els minuts de manera que els xavals estiguin contents i tal. A playoff no t'importa si jugues 5, 10 o 25, el que vols és guanyar el partit i toma por culo. Y si tengo que mover la toalla, moc la tovallola. T'he tallat, Marc, no sé què estaves dient, no tio. No m'acordo, tampoco. Hòstia, però no passa res. Quin greu, tio. Merda. Abans estàvem parlant... És que ens tallem molt, tio, però clar, merda, Això ho hauríem d'apuntar, tio, no sé. Bé, paro i tiro per atrás. Podem fer rebobinar. No sé de què estàvem parlant, Manel. Suposo que estàvem parlant d'algun dels equips de... això de Gordon Hayward, no? Sacramento... Sí, dèiem lo del Florentino, hòstia, dels descensos... te'n vas molt enrere, no? Tornant a aquestes coses, una de les coses que l'Adam Silver li diu també al Bill Simmons és lo del torneo, lo de la Copa del Rei, diguem-li. Tu això li veus sentit? Hòstia, això és una proposta del Simmons, no? Lo de fer entre els equips que no entren a playoff... No, això és per entrar... això és la proposta per carregar-se el tanking. O sigui, fer com un wild card, no? Diguéssim... Això és la proposta del Simmons per carregar-se el tanking. Vale, la proposta de l'Adam Silver és substituir l'All-Star per fer un com torneo. Un torneig, diguéssim. Una Copa del Rei. El que fem nosaltres. Hòstia. On estan els beneficis d'això? Clar. És a dir, no? No, si això no es tradueix en després avantatge de camp a playoff o alguna, has de donar algun incentiu. Tot i així? És a dir, se te'l lesiona un jugador amb un partit d'aquests de... El que passa que si ho fas així 8 equips i jugar... O sigui, si és format Copa del Rei, que jugues 3 partits en un cap de setmana, tampoc no em sembla... L'Adam Silver parla d'un torneig així a la Premier League i a la Carity no sé què polles, doncs Copa del Rei. Jugar a Londres, no? Trobar-se els 8 equips i, home, a nivell de mercat igual als Estats Units no genera molt d'interès, però a fora... La veritat és que jo no ho havia pensat des d'aquest punt de vista i sí, agafes els 8 millors equips de la NBA, no només per conferència, sinó agafes els 8 primers general, i... El tema és que els has de donar alguna cosa. Perquè no sigui la setmana de descans a LeBron James i aquestes coses, no? Sí. No ho sé, tio. Era de les coses que va parlar... De les 2 o 3 coses que va parlar amb el Bill Simmons, les que més... Em va agradar molt també que el tio va reconèixer també que ell tenia problemes d'ansietat, que ho passava molt malament, que nit sense dormir i tota la pesca. Clar, és un tio que té un negoci entre les manos de 5.000 milions de dòlars, tio. Costa imaginar que de pensar que el David Stern fa 5 anys, ja. 5 anys porta l'Adam Silver, cert. Tio, dius... Va fer molts anys, David Stern. Bueno, jo, des de que seguia la NBA, que era David Stern. Era el David Stern. I Jerry Sloan, l'entrenador del Jazz. Exacto. I de sobte, tio, en marxa tots dos i era com, hòstia, vols dir? Paf. I sí, el tio, joder. Bueno, a veure, ha fet una política continuista, no? Però hi ha tingut els seus problemilles i tal, i els ha solucionat. Hi ha hagut coses, bueno, no sé, en certa manera hi ha hagut millores, no? Sembla una mica més obert tot el tema dels... No sé, el anar amb els homosexuals també hi ha hagut molta progressió. Homosexuals? Homosexuals. No ho sé, tio. Sembla una mica més obert a nostres tiempos. Tots els esforços que estan fent per la G-League, pel canviar les retransmissions, no sé, tio. No em sembla mal xico. No, ho està fent molt bé, sí. Ho està fent superbé. Sí, almenys no ho està fent pitjor que el David Stern, que ya... No ha matado a nadie todavía, ¿no? Sí, no. A nadie no ha matado a nadie, vale. Sí. Això sortirà algun dia? Tu creus que ens trobarem allà directament? No, sí, lo encargué. Al padre de Michael Jordan lo encargué cargar jo. No sé si has vist que aquest cap de setmana hi ha hagut una congressista demòcrata que ja s'ha fotut amb l'estat d'Israel, Sí? Sí. I ara l'han acusat d'antisemita per arriba. Sí, una congressista demòcrata d'origen nigerià, que és de segona generació, crec, vale. I va dir que igual que ella
criticava la influència que tenien a Washington els lobbies armamentístics, farmacèutics i tal, que ella creia que ara no me'n recordo quin nom té el lobby aquest. Rashida, no és una de les tres de l'Alexandria que va amb l'Alexandria Cortez. Hòstia, no sé el nom, no me'n recordo, però no és l'Alexandria. Però és del sector izquierda, más izquierdas, no? Sí. We're gonna impeach the motherfucker. Sí. I bueno, hi ha sectors del Partit Demòcrata que volien una rectificació i tal, i la tia ha dit que no pensa rectificar. I per què? I el Bernie Sanders ha dit que s'hauria de condemnar l'antisemitisme igual que es condemna l'anti-islamisme. Islamofòbia i tot això. Exacte. Islamofòbia i tot Com això. hem arribat a això, Manel? David Stern, és judío. No, que igual si Sí. es treu No el les d'allò... toquemos, ¿no? Bueno, oye, No les judío toquemos. dirigiendo la NBA, ¿eh? Dragonbender no está ahí por nada, Manel? Exacte. Dragonbender no està Si ahí va ser número 3 o 4 del draft... Hòstia, tio, quin despropòsit de jugador, tio, perquè vaig veure un rato, del Phoenix Nova York. Un rato. Hòstia, no Vaig veure fotis? un rato. Breaking news. Sí, vaig veure un rato. Phoenix m'està agradant. Estava tot ple a la colonoscòpia. No hi havia lloc. Phoenix m'està agradant, Manel, tio. Nova York és infumable? No, el següent. Però... Veus Nova York i dius, hòstia, el Dennis Smith Jr. és bo. No, de Andre Jordan por ahí. És com quan va acabar el Chacho, no? Jugant allà 2 mesos. No sé, és anar, tenir 50 anys i anar al Razmataz. O jo què sé, és aquesta sensació de... Totalment. M'ho vull passar bé, però no sé com es fa això, saps? Un par de mates del Mitchell Robinson. I en canvi després, tio, els altres sembla que ja li han agafat el rotllo al Kokoskov i van, corren i tal, i defensen i surt el... Tyler, què tal? Bueno. No li paguem nosaltres, No. Però bueno, clar, és que tenien un forat al point guard, tio. A veure, fagots no diríem, no? Però com a mínim se'ls veu amb una mica de sentit. També ho dic tot molt entrecomillado, Sí. Però, hòstia, ja... Sí, tot té una mica més d'intenció ara. Per si 15-52. És a dir, porten el rècord de Milwaukee, el rècord de Milwaukee al revés, saps? Exacte. O sigui, ells van arribar abans als 50, però en negatiu. En negatiu. Sí. I tot això ara, clar, ara ho estan camuflant. Saps això quan jugues a bàsquet i perds contra uns molt bons i dius «Vamos a ganar un cuarto!» Clar. Pues es esto. Ja, sí. Es esto, hay que ganar un cuarto. Sí. Bueno, Chicago està en una situació molt similar, també, no? Ara resulta que Jim Boylan ho està fent bé. Archidiácono, cap aquí, Sí. cap allà... Sembla que no, tio, però són canvia dinàmiques, no? Lo de l'Otto Porter ha arribat allà, doncs mira, Tyler Johnson ha arribat a l'altra banda, de sobte diuen, què fem, juguem una mica? O en lloc de fer el pitjor rècord ja el tenim. En canvi, Nova York, no, tio. Nova York en Sacramento, que anaven tots de ressaca neoyorquina, Buddy Hield va fer no sé, eren 10 de 22, una cosa així, i a l'últim quart apreten una miqueta i s'emporten el partit. Ja està. Fàcil. Tanque i equipat i després glòria. Que volen traspassar Antiquilina. Cert, ho he llegit? Sí. Què hem de fer, ja, tio? Bueno, Antiliquina és dels últims que queden de la gestió del Phil Jackson, no? I això... Hace pupa. Quan comences a passar ahí la mopa i l'aspiradora i tal, doncs clar, l'únic que queda és el Lance Thomas i el Antiliquina. Sí, és veritat, tio. Sí, no sé com ho veus tu. A mi és un jugador que no et diu res. O sigui, ja per començar, el que portava de sortida, diguéssim, a part que és un tio molt jove, que dius, 19 anys, tio, fotre de base a Knicks, no ha tingut progressió, tio, realment. Clar, mai saps realment si la progressió és algo que estigui a la teva mà o et vindrà per les circumstàncies en les que et trobes, no? Que això també, no sé, a l'Oladipo també semblava un jugador estancat i, joder, el canvies de context i foten un pet. Però... Què li hem de demanar a... Antiliquina, tio. Què li hem de demanar a Frankie? No és especialment bon director de joc, ni bon passador, ni gran tirador de 3, ni penetrador. És bona gent. És molt bon amic. Sí, molta actitud defensiva, es col·loca té molt bon instint defensiu, que això no s'ensenya, és veritat. Té molt bones mans,
però clar, en atac, tio, és que té unes carències, és que ni penetra ni tira, tio. Llavors dius, bueno... Ni en un bon sistema, és a dir, ni en un San Antonio, amb un... Jo l'únic que el veig, tio, és si anés acompanyat d'un 2 que enxufés mogollon i en defensa tingués molts problemes, rotllo CJ McCollum, una cosa d'aquestes. Baron Davis Montaelis, de Exacte. l'època. Sí, sí. Però... I bueno, jugar un marcador més aviat no molt baix, però bueno, tampoc no jugar a ficar molts punts. I titular, jo crec que no. Però bueno, et pot fer... És a dir, per ser el teu tercer base sí que lo ves. Sí, home. Però sí. a ti també te ves de tercer base, no? Clar, és que tercer base vol dir jugar 5-10 minutets. Segon no? Hòstia, Nah, no pot ser el tio. segon base d'un equip? Home, a veure, igual d'aquí 2 anys sí, però per lo que he vist jo aquests 2 anys als Knicks, tio, Marc, i a més que ha tingut molts problemes de lesions, no? Aquest any a saco, que ja no saps si és perquè estan tanqueant o perquè no el volen, ja no confien en ell i no el volen foguejar o per què és, però i l'any passat es va perdre partits també. No me l'haga recordar ahora esto, No, Manuel. no sé, bueno. No me l'haga recordar, tío. Nada, es comenta una primera ronda baja i bàsquet d'estrelles. A ver quién me lo da eso, ¿eh? Número 8 del draft, no? 8, 9. Lo importante es que no vas escollir Donovan Mitchell. Con ellos. Con ellos lo importante es això, tío. Totalment. Que no vas escollir Donovan Mitchell i no sé què més hi havia, però... M'he fixat avui, Manel, i ja amb això ja et tancaré una mica, però... Utah ara mateix, te'n recordes que l'altre dia et deia encara es posaran tercers? Sí, han perdut. Hòstia, Han estan, perdut algun partit, no? estan més cerca de ser vuitens ara mateix. Estan a mig partits de Sant Antonio. Vaya, hombre! I bueno, i en el 8 San Antonio s'ha distanciat una mica de Sacramento, no? Estan a 4 i mig, Es crec. treuen 3 i mig. 3 i mig. 3 i mig, Bueno. sí. 3 i mig són... Bueno, a veure, perquè queden Sacramento partits. va guanyar ahir i Sí. crec que no sé si juga avui San Antonio, no jugava el Kyle Anderson. Ara allí. mirem, ara mirem. Bueno, en fi. I a l'oest sí que hi ha una mica de merder, no? Pel 8 hi ha 3 equips. Sí. Pel 8, bueno, estan això, San Antonio, Clippers i Utah fins i tot estan amb mig partit de diferència. Hòstia, i Portland molt bé, eh? Sí, Portland molt bé, tio. serios. I una más polèmica, és a dir, s'odien molt amb Oklahoma. Ajá. S'odien molt. Sí, sí. Nurkic i Westbrook ja no se poden ni ver. El fill de puta del Westbrook, i perdó que ho digui així, que és que ja saps que m'encanta i lo odio a la vez, no, lo odio más que d'esto. La primera cistella del partit contra Portland de l'altre dia Sí? és contra el Damian Lillard i després de fotre-li una canasta així, està botant un rato, tirar i que la meta, li fot un rock de baby, tio. Comença a fer així a la primera cistella. Sí, sí, serà una sèrie divertida, Los tio. Com huevos es trobin tuyos. a los huevos tuyos, tio. Sí, No? sí. Jo vaig veure el Zach Collins que tira un triple al ras sol, la falla i s'aixeca el Zach Collins i fa el Li fa el rock de baby després, tio. Dius, és que s'odien molt. Petty Wars. Va ser un dels partits més xulos que he vist aquesta setmana, eh? Clippers, no? També ha guanyat aquesta setmana a Oklahoma amb un partit del Beverly en defensa cierto. matador. Oh, dient que el Paul George es podia anar queixant als àrbitres el que volgués, però que era ell. Sí, bueno, el Beverly és el típic jugador que té fama defensiva i que se li permet una miqueta més, no? Que als altres. Sí. Però bueno. Y la otra cosa que me ha sobtat una mica, y ya si vols ya con este repasillo lo vamos cerrando, m'ha sobtat una mica el... que Denver, tio, un altre cop. Van arribar a Oakland, tio, i passeig militar, eh? Bueno, Nada. el segon quart, de sobte, la segona unitat de Denver ho remunta una mica, però saps aquests primer quarts un altre cop que veus Golden State i dius ai Dios, ¿y esto cómo lo paramos? I va jugar molt de rato amb el line-up of Death Classic, és a dir, sense de Marcus, amb Iguodala, Kevin Durant, Clay, Curry i Draymond. I Denver... De sobte dius, saps això que dius? Desarbolados, Sí, no? El veus, mundo deportivo. veus que de sobte van 15 a dalt i dius, ¿qué está pasando? Ah, que están los 5 en el campo. Aparición de la Virgen, no? Clay Thompson. Total. Picornellismo d'aquests... Puixaria. dels seus. Hi ha un moment que se'l veu que el busquen com dient
que està on fire, sí. anem-lo. I la falla o no sé què, però mola molt veure l'equip que diu no, el Curry li fa, no, surt de Marcus, surt, saps? Sí. I a més em mola que el tio fot 3 triples seguits i se'n va cap al banquillo allà, com va ell, no? Així mirant cap a terra, mentre tots els altres estan allà superaemocionats i el pavo en plan, bueno, otro dia en l'oficina. Exacto. Sí. Em va sobtar una mica, i és l'última de veritat, llenguatge corporal raro de Kevin Durant. Vaya, hombre. ¿Qué me dices? I tot així una Intangibles. mica... No sé. Bueno, hi ha penya que diu que és absolutament irrellevant, o sigui que no té a veure en el funcionament d'aquest equip, i pot ser que sigui així, Són 2 sistemes jugant a la vegada. És molt guai de veure en realitat, perquè sí, és veritat, clar. Quan la pilota l'agafa el Draymond, l'equip funciona d'una altra manera. Ja no el Curry, quan la pilota surt de Draymond, l'equip funciona d'una altra manera. Sí, tio, és un gran director de joc, tio, Draymond Green. És una passada. Sí. És una passada. L'únic que no et pot amenaçar amb el tiro, que això facilitaria molt més encara la circulació de pilota, però com entén el joc, tio, llegejar els talls perfectament... Si el tio vol guanyar calés l'any que ve, ha de tornar a arribar al 30 i pico % de triples, perquè si no, no el traurà el contracte. Sí. I hi ha una altra cosa, que és que el Draymond Green el fiques en un context en el que no llueixi tant aquesta circulació de pilota i, hòstia, clar, ja llavors no serveix per clar, gaire. és un tio que no pot fotre 25 punts per partit. La defensa està molt bé, és veritat, continua estant allà, però en atac no et farà gaire. Però clar, fotre-li un max a un tio que et doni molta defensa i que en atac no et doni molt, la gent s'ho pensaria, no sé. Serà Hall of Fame, això? Ja ho hem parlat algun cop, no? Això? Ja. Raymond Green serà Hall of Fame? Home, a mi no em semblaria cap disbarat que ho sigui. Jo personalment jo no el posaria. No sé tu, yo si però... miro las manos veo bastante. Joyas. Joyería, voy a ver 4. Y no es bisutería, No. Hay 3 ahora mismo y el cuarto está al caer. No és Rookie of the Year, no? Ni Most Improved Player. No. El tio, és a dir, a mi em sembla ha sigut All-Star, 3 anells, defensive ha sigut, em sembla que un parell de cops. Però... A l'equip, no al Defensive Player of the Year. O sí que ha sigut, ara no me'n recordo. Però és el quart, no?, de l'equip. Ja ho vam parlar, això, tio. Tu em vas dir que sí? Ofensivament, és que és molt diferent, és que és el que tu deies. Ojo. No, és el que vam parlar, és a dir, jo et vaig dir que em sembla que està per sobre de funcionament de l'equip. A veure, és que és molt difícil de raonar això. A veure, a nivell visceral, si tu et fots els 4 a la paret i dius n'ha de marxar un, jo crec que ho tinc clar. El tema és que l'equip no funciona si no està ell. Costa, clar, sí. És així, però és qui fa jugar l'equip, és qui ho veus clarament, si puja la pilota al 4, la jugada és una altra, funciona d'una altra manera. Normalment quan la puja el Durant va per fer de sobte ralenteix més el joc i bla bla bla, però és que quan la puja el Draymond, tio, de sobte tothom corre, és molt xulo de veure, a mi m'agrada molt Draymond. Sí, a més el tio té una actitud supercompetitiva, inclús massa, però clar, el massa no existeix, clar, o sigui, quan tu vas a guanyar-ho tot, el massa és el que has de desitjar, no?, un jugador. Són ara mateix les teves finals predilectes? Milwaukee, dels 2 equips que hem començat parlant de Milwaukee i ja acabem amb els Warriors? Home, Milwaukee seria molt divertit veure a la final. Però contra els Warriors, em vinc a referir? Contra els Warriors, tu creus que els hi podrien discutir que 6 partits igual? Es pot anar, per què no? Sí, hi ha 7 perfectament, no? Jo, si m'hagués de jugar diners, diria un sweep. De Golden State? Sí. En sèrio? Sí. Sí, tio. Sí? Sí, jo donaria un 4-0. 4-0? Sí. És molt heavy un 4-0, m'agrada. No, encantau. Home, tio. No. Però per la no experiència o per... Perquè l'equip de Milwaukee està pensat per funcionar molt en l'est i tal, o sigui, no està tailor-made per Golden State, jo crec. Van guanyar Golden State, Van guanyar, no sé, és a dir, les proves a l'oest no han anat tan malament, no sé, ho entenc, és a dir, és el que diem. Un equip molt més experimentat. Què tindrien? El tercer millor jugador del camp, si juguen contra Golden State, o Giannis el poses per sobre de Curry o Durant? Com? És a dir, si el que diem sempre és qui té a guanyar és qui té el millor jugador del camp. Sí. El millor jugador... No, els dos millors són... Els dos millors estan, Sí, jo crec que sí. Home, i tant.
Vale, bien. No, jo pregunto. Seria el tercer millor jugador del camp. Sí, tio. I el quart seria Klay Thompson. O Middleton. No, Clay, jo crec. Clay per sobre, és a dir... Sí. És que, clar, tots aquests són penya contrastada en finals de NBA. Bien. No Sí, estem parlant de fotre sí. 26 punts a regular season. Està clar, no li fots 30 punts a Nova York. És Hoff. És mirar el que dèiem abans del Draymond. Hombre. Mires a la mano i hi ha 3. Hombre, tio, és pujar banderetes cap allà, cap a dalt i número retirat. Middleton no sabem si li retiraran el número. A l'institut. Segurament. Em va fer molta gràcia perquè amb tot això que hem tingut aquesta setmana entre nosaltres, de el que representen les estadístiques i les veritats que es generen a partir d'estadístiques, números, tancar debats i aquestes coses. Passat aquest, no?, que ens vam trobar. Vaig veure un vídeo de Michael Jordan, señor, pues bien, otro que te puedes fiar cuando habla, que ell deia que ell, hi havia 2 estadístiques que eren les que més es mirava. Mola perquè més comença així el vídeo, que li fan entrevista i les 2 estadístiques que més mirava a l'hora de valorar un jugador o un equip eren el número de victòries i el número d'anells, saps? A partir d'aquí parlàvem. Ja, tio. Sé que òbviament no ha de ser així, que sí que hay que mirar los números dels percentatges de tota la pesca, però quan arriben playoffs, tio, està clar que per molt bon jugador que sigui Giannis, aquells 2 nanos tenen un avantatge mental sobre ell. I... Clar, el que passa, Marc, que si tu vas a mirar al final, si tu fas el pensament de la penya old school, no? Del Van Gundy, Red Auerbach, tots aquests, de dir, a mi el que m'importa, tio, és això que diu el Jordan, no? Número d'anillos, victòries, derrotes, tal. Clar, tot el torrent d'informació que es genera cada dia, no anàlisis aquí, cap allà, el John ESPN Krasinski, han d'anar quadros... a un altre puesto. Clar, no... Tot això a la merda. John Krasinski. No, sí. Krasinski és no un tio que segueixo del... Però és que sembla el de The Office, també. Sí, es diu així, Krasinski, però s'escriu diferent. Sí. Pues ya estaríamos estando, ¿no, Manel? Esta tosecita tuya... Venga, pues ¿Me quieres hacer un aforismo para acabar o algo? No. No. Ja s'acaba això, Manel. Queda molt poquet per playoffs, tio. Anem a fer un repàs a lo que està passant ara mateix, perquè hi ha partits en marxa. Memphis anava guanyant, no? New Orleans va guanyant el segon quart a Atlanta. Memphis guanya d'un punt a la mitja part a Orlando. Som-hi, Francesc. Està a punt de començar un Houston-Dallas. Bueno, bé. Duelo tejano. I tenim Milwaukee contra San Antonio. En un ratet. Home, molt bon partit. Bien. Mira, una altra vegada a Milwaukee, això que dèiem. Pesadilla. Salut, amics. Noies, bona nit.